benvinguts a un nou vídeo de Fortnite. Sí, sé que us vaig dir que no jugaria molt al Fortnite, però és que ara, d'aquí a poquíssim, el Cubo es mourà definitivament i el Loot Lake es convertirà en un volcà. Me n'acabo d'assabentar, no sabia, sento per el retras, però m'acabo d'assabentar i tinc unes ganes de que es mogui. Voy a estar allá, voy a estar dins de la casa a ver qué pasa, si surtes muerto por el cubo o yo que sé, o algo així. Vull saber-ho, perquè com sabreu segurament, molt probable que ho sapigueu, tot el que toca el cubo es converteix en al revés. Per cert, ho he fet por en los aires, perquè no sé molt, per així ja de pas provo el nom. No! Està configurat malament, tio, ha vingut una mica a casa meva. Ostres! Ja està. Bueno, és igual. Jugaré amb una configuració que no estic gens acostumat, però que si ja era nu, ara ho soc encara més. Però mireu. Sembla que l'estigui tocant realment ja. Ostres, està dins de la casa. Ostres. No és igual campejar fins a l'últim moment. Està dins d'aquella maleïta casa. Mireu-lo. Me n'hagi donat. Molt. Tio, en sèrio, un botiquín. Tio, però el meu amic, a veure, la sensibilitat. Tio, de veritat, no tornaré a invitar el meu amic, No. Ostres, tio. Per què, Pau? Per què? Ai. Per almenys... Tio, molta sensibilitat. Dios, baixíssim. Més o menys així em servirà. Segurament. Ai, tio, no ho he fet al revés. Ostres. Al contrari, té bastant baix. No sé si ho tenia molt baix, però tot i així noto alt. Bé, pues no. Ara, bueno, no, una mica menys. Sento molt el d'això. Ho deixo així. Bé, si més o menys, així està. Joder, no em matis ara! Tio, no! Ho he de veure amb els meus propis ulls. No! Hem de reparar-lo. Uau, no, per favor, no. M'ho vaig configurar més. Es vegi superbé. És que no sé el meu amic aquest. Li agrada tenir-ho d'una forma rara. A veure. Bueno, potser algun dia ho provi, però de moment. Vale, de moment aplico això. Després. A veure. Que seria bàsicament. Aquí, vale, sí. Vale. Sí. Agachar-se així. Vale, deixa ver. Aquí farà un. Dos. Tres. 4. 5. Vale, agachar-se al construir. Paret. Molt bé. No! Tio, abandonar la partida. Abandonar.
siento, ya está. Tío, la estoy cagando. Vale, ahora sí, ¿eh? Ahora sí. Ah, però també ho tinc una mica com la Play, vale. Això m'ho he configurat l'amic. Vale, pues no... Sento per la crítica. Vale, això em va bé perquè així canviar de pico a l'arma que tenia seleccionada. Tipus Play. Pues va, una manera. El baile no sé quina hora. Estic intentant donar-li gràcies al conductor, però... És que l'he de pillar. Ja està dins. Ostres, atenció. Segur que està a punt. Us imagineu que just aterritzo i es convertís en un volcà? Seria èpic. De moment no està girant. Si està girant és que bàsicament tinc 5 segons. Segurament. Fortaleza portátil. Tengo como una mica extraña, a ver si pugues matar algú. Perquè no ho tinc amb... Me n'acabo d'adonar que ho tinc sense volum. Ara millor. Així. Sento no me n'havia adonat, no sé si vosaltres tampoc ho sentíeu, sí? Sentíeu, sí? Bueno. No, és que no m'ho vull perdre. M'hauria agradat fer-ho en directe, però no ho tenia configurat per fer-ho en directe. No sé, és una mica estrany. Potser podia fer-ho en directe per al Twitch. No sé. Pa! No és tan difícil, tio, mira. Que ja estava mort. Ok. Peace and love. Qué good en la L, sí. No sé cómo la veo. Si es el meu camí. Vale. Tras la función. Vale, doncs gràcies autobús. Però per què té la L? És molt difícil de trobar. Gravar com el cubo transformar Loot Lake en bàsicament un volcà. Vull gravar per... Tio, és que tot el rato m'estic topant amb tios que em veuen. No. Hi ha un. No tinc karma. La
primera skin no es. Está extrañament tranquil. Se'l sent el cubo, se'l sent. On s'hi farem? Ara el veurem. Ens ho fem. Can do it. Tinc una idea, vaig a fer-me la camperona una mica. Serà que és el millor skin per fer la camperona? A veure, antes de mirar. No, esto es igual. Aquí. ¡Anda! ¡Lobby! ¡Un rate! A veure, això fora. Això aquí. Ai, no m'han recordat de canviar això. Tío. No, me puto. És que ara tothom està campejant com aquest tio. M'he trobat. Està aquí tothom. Sí. Ostras, veis un paso. Es que l'havia vist abans que em disparés la primera. Tío. Vaya snipazo. Ni el de Lolito. En esto te lo digo. Ostras, a veure si em dóna temps. Puc gravar-vos. Em fa molta ràbia si just quan estic aquí en la pantalla de carga. Tot això es transforma. És parlar. Tio, per què tinc mal... Per què soc tan tonto i m'he deixat assomar tant? No, és que o m'assomava o no donava. Sí, o disparava a la paret o vas... Vinga, va, veiem. Ostres, espera ràpid. Uah, és que es veu molt el cubo. Sembla que ja l'estigui tocant, l'aigua. Sembla molt. Cubo és, òbviament, la cosa que més intriga està causant aquesta temporada. I per mi, potser la que més de totes. Doncs m'està causant molta intriga. Jo el coet realment no el vaig descobrir molt. Jo crec que això serà com el coet de l'altra temporada. Ostres, les ganes que es converteixi. S'imagineu que es formés aquí davant dels nostres ulls? Davant dels nostres maleïts ulls. Estoy jodido. Estoy jodidamente jodido.
sé com ho he fet, però que ho abans. Vinga, ràpid. Ho he de veure. També em va causar molta intriga el meteorito de foc. Jo crec que és exactament igual que el meteorito de Fortnite. Destrueix molts... Bueno, realment tots els principis de temporada comencen amb algú que destrueix. Però vull dir... sí, més o menys... 13! No! No pot ser! No! No! Quina ràbia! Estic en la... Però... Ves-te'n! Oh, sale ja! Però per què no sé pot, jo? Ah, claro. Tio, havia de fer empatia. Mireu! Tot i així es pot veure. Al contrari, millor. Mireu! Es veu. Ràpid. Mireu! Ostres. Quina guapada. Ostres. Que guapo. Mireu, s'està fundint. Mireu, al contrari, inclús millor. Es veu en una perspectiva xulíssima. Ostres, mireu que guapo. Hola! Això és el que queda. Ostres, hi ha encara et cures. A veure. Em vull ficar-hi, ni que passi la meva mort. Ostres, què? Ostres, tu! Oh my god! Què és això? Ostres, tu! Reboto! Què és aquesta bogeria? Oh my god! Tio, el rebota! Ara qui em dona? A veure qui és el valent de donar-me. Oh! Reboto! Pillaré unes balenes, que no em serviran de res, però bé... Reboto! Jo crec que he fet bé de posar aquest modo, precisament. Ostres! Estic rebotant, senyores i senyors! És com el cubo, realment. Ostres, però no es converteix en cap volcà? No sé, ara que segurament aquí no em donin, em quedaré aquí a prop. El punt es tanca més o menys temps. Ostres! Aquí ja ara ningú pensa en disparar-se, ara tots pensen en saltar. Ostres! El cubo hace amigos. Wow! Sé exactament com era el cubo abans. Ostres, que guapo! És com una cotxineta infinita, el videogegant. Ostres, tu! Ostres! Que guapo! A veure si es convertís també en un volcà. Jo crec que realment no l'hem pillat en mal moment. Potser no estàvem dins quan s'ha fet, però hem tingut una perspectiva bastant flipant. Ja ara m'és igual la partida. No crec que ningú pensi ara matar gent. Tio, ens estan disparant? Vaya amargats. Disfruta del moment. Ostres, Pedrín. Hola. Mare meva! Quina punitat! Jo quan he vist que aquell em disparava he dit, en sèrio em perdré aquest moment? Però no, quina sort que he començat a rebotar.
No m'ho esperava, la veritat. Benvingut a la festa! Tio, no em dispareu. Seria una xetada que això comencés a donar-te el seguro. A veure, però per què dispares? Tio. I la gent només pensa kills, Kills gratis. El que sí que quan el comú es tanca fora del Balsabotín, ja estaré bastant mort. Us imagineu que es tanca en aquella petita part que queda de Balsabotín? O que alguna vegada passés? Seria una bogeria. Seria. Mira, aquí el cofre flotant. Disfruta el moment! Tio, que guapo. Després per que m'ho posarà amb mi. Tio! Però per què es pot ser tan mala persona? Bueno, ja està. Un amargat de la vida. Un amargat de la vida que l'únic que pensa és fer-se 3 kills. Ostres, flipant! Uau, quina bestiesa! Una bogeria! Tornaré ara, intentaré entrar i es vegi com es converteix el volcà des de dalt. Si ho imagineu? Ostres, totes les prediccions han sigut correctes. Deien que el Cubo passaria per alguns llocs, ha passat per ells. Deien que arribaria a l'Outleg, ha arribat. Ara només queda, senyores i senyors, es cria un volcà. Un maleït volcà. Ostres, tu. Jo crec que tampoc ha estat malament fer-ho així normal i no un pati de tribus, perquè, no sé, així també ho pots veure amb altres persones, a veure què fan ells, com reaccionen. Ostres. Ha estat xulíssim. M'hauria encantat fer-ho en directe. Però uns fallos de YouTube estranys no m'han permès. Mireu! Mireu com destaca! Mireu l'atracció de Fortnite ara és. Mireu com brilla, quins colors. I els seus senyuelos blaus, que també es noten molt. Mare meva! Jo crec que segurament no es quedarà brillant, tan brillant per sempre, perquè és que aquest pot agafar un mal d'ulls. Bueno, no pot. Però vull dir, és per destacar-ho ara i no estaran sempre, no així? Ostres. Si fixeu, els dos llocs que han sofert canvis, bueno, que han patit canvis, que són Socavon i Dusty Debord, realment està molt a prop un de l'altre. Ostres! Quina guapada, tu! Uala! És una autèntica bogeria. Epa! Tu no em dispares perquè jo m'escapo. Ostres, que guapo! Espero que us hagi encantat, de veritat. Espero que us hagi encantat. I aquí us deixo. Aquí, a més d'aquest mar lila tan guapo, un mar de diversió. Que guapo! Espero que us hagi encantat i ens veiem en la pròxima. Adeu!